Internet s'ha convertit en una ferramenta fonamental a l'hora de triar hotels. Els usuaris busquen establiments barats i de qualitat. Sí, el comentari d'altres internautes influís molt a l'hora de fer les reserves. Ara, un cercador en línia ha elaborat una llista dels hotels més valorats amb preus inferiors a 50 euros. Ara veuran quins són els preferits a la nostra comunitat. Shannon i Bill s'allotgen en l'hotel Eden Mar de Guardamar del Segura per segona vegada. Fa 3 mesos arribaren per passar uns dies i es quedaren un mes. Ara han tornat. L'habitació els costa 40 euros al dia. Online, and we found out the Eden Mar was #1 for the whole of Guadamar. We've never found anywhere as genuine and friendly as this place, because they are just lovely people. Una troballa que feren per internet després de 10 anys estiuejant a Guardamar. La familiaritat i el tracte és el que més valoren els clients que l'han col·locat al capdavant dels millors hotels barats de la comunitat i entre els 10 primers d'Espanya en un important cercador en línia. Un rànquing que té un efecte directe en les reserves, com esta parella irlandesa que han triat els apartaments Benimar de Benidorm, els segons de la llista. En ella, la capital del turisme té 4 establiments. Altre dels hotels seleccionats és l'Ibis de Manises. Depende de cuánto tiempo se queda, vamos a decir, entre los 25 euros y los 90 euros. Precios muy garantizados y es el bienestar al buen precio. Internet ha revolucionat el sistema. Ara busquem per a triar el comentari d'altres turistes.